Les coses calentes escalfen. I em diràs, d'acord, màquina termodinàmica, procés irreversible... I sí, efectivament, les coses calentes escalfen i és una obvietat, ho sabem tots. Però darrere de coses que semblen tan òbvies o tan bàsiques, s'hi amaga alguna cosa que realment no ho és tant. És justament aquest cas. Darrere de com ens escalfen les coses, s'amaga la complexitat de la mecànica quàntica. I sí, això doncs, ja no és tan reversible i de fet pot canviar la manera com entenem el món. Benvinguts a Del Buit al Tot. Tot i així, sí que hi ha una cosa que és força curiosa, i és que les coses calentes ens escalfen fins i tot a molta, molta distància. I si no, que li preguntin al Sol. No, al Sol del Terra no. Oh, que ens tornin els diacrítics, per Déu. No, em refereixo al Sol, a la nostra estrella. Es troba a uns 150 milions de quilòmetres. I tot i així, és capaç de fer-nos arribar la seva calor. I no hi ha cap dubte de que ens fa arribar la seva calor, perquè si no, que li preguntin als guiris anglesos. Expliquem-ho a grans trets. Perquè en realitat, el que passa aquí dintre seria un tema per tot un vídeo. El Sol es manté viu gràcies a reaccions de fusió que passen al seu interior. Però d'això de moment aquí no en parlarem. El que sí que ens interessa és que el Sol està format per partícules. I aquestes partícules estan totes en moviment. Fent petits moviments caòtics i sense cap mena de rumb. Una mica com tu a una festa major a les 5 de la matinada. Aquests moviments caòtics i sense rumb, que no s'aturen mai, és el que anomenem, justament, tenir temperatura. El que passa és que aquestes partícules també tenen una certa càrrega, i quan una partícula amb càrrega està en moviment, es vol treure de sobre la seva energia cinètica, i ho fa emetent ones electromagnètiques, o sigui, llum. I totes les partícules estan emetent aquesta llum, i si cadascuna s'està movent de manera diferent, aleshores també emetran una llum diferent, per exemple, llum de diferents colors. Totes aquestes llums arriben juntes a la nostra pell. I com que són ones electromagnètiques, porten uns camps elèctrics i magnètics que fan que les partícules carregades del nostre cos es moguin. I com que partícules en moviment és igual a temperatura, ens escalfem. Una pregunta que ens podríem fer és, per exemple, quin és el color del Sol? Doncs bé, contràriament al que pensàvem a primària, el Sol no és groc, no és taronja, tampoc té cara lluís i tampoc té triangles al seu voltant. No, el Sol, sabreu dir-vos-ho, és de color blanc. És una mica soso, però és el que hi ha. I en el vídeo anterior, que semblava que fos de color groc, en realitat li hem posat un filtre. Una mica com els filtres d'Instagram, el filtre València, doncs perquè sembli menys palidete. Doncs, com podríem extendre aquesta explicació, per exemple, a un objecte qualsevol? Com podríem dir quin és el color d'un objecte? Doncs dependrà d'en quina llum emetin les partícules que es mouen al seu interior. Si la majoria emeten en llum vermella, doncs el color serà vermellós. Si la majoria emeten en llum blava, serà blavós. Això, per entendre de manera més exacta i amb números, necessitem introduir el que s'anomena l'espectre electromagnètic. Aquest és l'espectre electromagnètic del Sol. Concretament, ens està dient quanta llum emet el Sol en cada longitud d'ona, o perquè ens entenguem, de cada color. És a dir, ens està dient quins són els colors de la llum que les partícules del Sol envien, quins més i quins menys. La part de la dreta és la regió infraroja. Aquesta llum és una ona electromagnètica que està molt allongada i oscil·la molt lentament. Té molta longitud d'ona i molt poca freqüència, que designem amb la lletra nu, o una V baixa amb tupè. Com veieu, el Sol emet molt poca llum infraroja. A l'altra banda tenim la llum ultravioleta. Aquesta oscil·la molt més ràpidament i està més achatada, com el Voldemort després d'equivocar-se d'andana. I pot ser igual de letal, sobretot per gent blanqueta com jo. Enmig de les dues tenim la llum visible. I com veieu, la llum que emet el Sol és, sobretot, llum en la regió visible. És a dir, la llum amb els colors que podem veure. No és casualitat. Justament, l'evolució ha adaptat els nostres ulls per aprofitar al màxim la llum que ens ve del Sol. Què passaria si la nostra estrella fos una mica més freda? Tindria un espectre més aplanat, amb el pic més cap a la dreta i més cap avall, colors més vermells i menys brillants. És el que s'anomena una gegant vermella. En canvi, si l'estrella fos més calenta, l'espectre es mouria cap a l'esquerra i cap a dalt, colors més blaus i més brillants. S'anomena una estrella gegant blava. I sí, existeixen estrelles blaves i, curiosament, són més calentes que les vermelles. I això, de fet, no ho veiem només a les estrelles, sinó que qualsevol cos, per fer de tenir una certa temperatura,
ja emet una certa radiació electromagnètica. Les més fredes, com nosaltres, emetem sobretot en color roig i infraroig. Les més fredes emetran en color blau i ultravioleta. I això, de fet, per exemple, ho podem veure doncs, en els filaments d'una torradora quan s'escalfa. En el filament d'una bombeta incandescent. O en la forja del ferro. Nosaltres també emetem aquesta radiació, però com que som freds, ho fem en la regió d'infraroig i no ho veiem amb els ulls. Justament, així funcionen les ulleres de visió nocturna, que detecten la radiació infraroja que surt del nostre cos fins i tot quan és de nit i no hi ha cap llum que el nostre cos pugui reflectir. És justament aquesta radiació la que és deguda només a que el cos té una certa temperatura i que no té res a veure amb el fet que està reflectint llum, com per exemple en el cas d'un mirall, la que va provocar la primera passa cap al desenvolupament de la mecànica quàntica. Per entendre-ho, hem de fer un viatge en el temps cap a finals del segle XIX. Com s'ho devien fer els científics d'aquella època per entendre, per estudiar aquesta radiació que no podia tenir res a veure amb la reflectida per la llum i que era només deguda a la temperatura del cos? Així doncs, imagineu-vos una caixa, del material i color que vulgueu. En aquesta, talleu un forat molt, molt petit. Aleshores, a la caixa, si comencem a enviar-hi llum del sol, per exemple, la poca llum que hi entri rebotarà per dins de les parets. I rebotarà, i rebotarà. Però gairebé mai no tornarà a sortir, perquè el forat és molt petit i la caixa molt gran. Aleshores, l'interior de la caixa s'escalfarà. Començarà a emetre radiació electromagnètica. Aquesta radiació que surti pel forat serà només tèrmica, perquè sí que pot sortir. La que ve del sol es quedarà dintre i no ens rebotarà a la cara. Aquesta caixa és la manera que tenen els físics d'estudiar la radiació deguda a la temperatura. L'anomenem el cos negre. El que és important és que al final, tant aquest cos negre com tots els que tenen una certa temperatura, la llum que entra i la que surt porten, en total, la mateixa quantitat d'energia. Així, al final, ni guanya ni perd energia. Es queda sempre a la mateixa temperatura. Els físics de finals del segle XIX es van adonar que la radiació emesa per un cos negre en equilibri depenia únicament de la seva temperatura i no depenia ni del material ni de la forma. És a dir, un cos negre fet d'alumini, un de pedra o un d'or emetien tots exactament igual a la mateixa temperatura. Això, si no us ho creieu, us deixo un vídeo a la descripció on ho podeu veure amb els vostres propis ulls. Justament això ens volia dir que aquest procés, el d'emissió del cos negre, havia de ser una cosa universal que transcendís les propietats accidentals i particulars de l'objecte en què estigués emetent. I justament aquesta universalitat va atraure molta, molta atenció. I és que malgrat es coneixien alguns dels mecanismes pel qual la llum, per qual els materials podien emetre llum, a entendre exactament aquesta forma, entendre-la al detall, va ser un repte realment difícil. Entendre per què s'emetien algunes freqüències més i en algunes menys va ser un repte molt, molt difícil. Justament molts pesos pesats de la física hi van fracassar. Justament, potser us penseu que això és una tonteria, que són, en el fons, voler fixar detalls d'una fórmula, d'una equació, d'una corba. Però en realitat, en aquests detalls, en aquest mil·límetre amunt, mil·límetre avall, s'hi amaga tota la complexitat de la física quàntica, una cosa que no vam poder descobrir amb tota la física que coneixíem fins aleshores, el que ara anomenem com la física clàssica. Bé, si moveu una mica el ratolí, sí, just així, veureu que el vídeo li queda poca estona. Sí, i efectivament, avui no resoldrem el problema, i és que ara que tenim el problema entès, que tenim moltes preguntes al cap, creiem que és el millor moment per deixar-ho estar. Tenim moltes preguntes, no? Per exemple, com és que tants pesos pesats de la física no van aconseguir resoldre aquest problema? Què els estava fallant? Com van aconseguir-ho resoldre? Què va suposar el fet de canviar-ho? Doncs bé, totes aquestes preguntes les resoldrem en el proper vídeo, que penjarem molt aviat i us donem una miqueta de temps doncs, perquè intenteu buscar vosaltres les pròpies respostes. I és que sí, efectivament, avui hem deixat moltes preguntes per resoldre.